Com cada any, les tradicions han tingut un paper important a la Festa Major de Valldoreix. Dissabte, dia 13, ha tingut lloc la cercavila de gegants que ha anat des de la plaça Maria Sabater fins a la plaça del Casal de Cultura, on han fet una ballada per celebrar el seu 20è aniversari. Els valdoreixencs han pogut ballar una vegada més les sardanes a càrrec de la Cobla Sabadell. Ha tingut lloc la trobada castellera entre els castellers de Sant Cugat i els nyerros de la plana de Vic.